Tot seguit, l'entitat Vallès Feminista llegirà un manifest abans de la lectura del manifest institucional aprovat per la Junta de Portaveus de la Corporació, que llegirà la nostra alcaldessa. Des de Vallès Feminista volem manifestar la nostra més rotunda condemna davant l'assassinat d'una dona a Santa Perpètua de Mogoda, assassinada a ganivetades a l'espai públic per la seva exparella. Un assassinat que se suma a tota la resta de feminicidis que ja portem patits, fent que la xifra de dones assassinades aquest darrer any als països catalans sigui ja de 6 dones, 15 a l'estat espanyol i 248 en els darrers 5 anys en tot l'estat. Com podem veure, per les esfereïdores dades no són morts aïllades, són el producte d'un sistema que fabrica homes i dones en situacions desiguals. Homes que es creuen amb el dret de posseir i matar les dones. Dones a les quals, a partir de mites com el de l'amor romàntic, ens han fet creure que sense un home no som res i que l'amor ho justifica tot. La violència cap a les dones no és un fet puntual o casual, sinó estructural i quotidià. Forma part de les nostres vides. I tot i així, quantes mortes més fan falta per a que la societat ho consideri una qüestió d'emergència social i plantem cara fermament i decidida? Al darrere d'aquestes violències, que tenen la seva expressió més crua i visible en els feminicidis, hi ha el sistema patriarcal que ho sustenta. Els assassinats són només la punta de l'iceberg de moltes altres formes de violència com la psicològica, l'econòmica o la sexual, que es materialitzen en menysvaloració, en sous més baixos per la mateixa feina, en la divisió sexual del treball, en la pressió estètica, en violacions i un llarg etcètera de situacions patides pel fet d'haver nascut dones en un sistema capitalista i patriarcal. Per això parlem de feminicidis, perquè es tracta d'assassinats de dones pel fet de ser-ho, assassinats provocats, tant en l'àmbit de la parella o no, per una societat que ens concep com a inferiors, com a objectes, en un món pensat i fet per a homes. Però no callarem davant d'aquesta injustícia, perquè volem seguir vives i tenir vides que vulguin la pena viure. Donarem resposta a tots els assassinats i també a qualsevol violència masclista, perquè només des de l'autodefensa feminista aconseguirem erradicar-los. Només si construïm una societat feminista podrem deixar de patir perquè ens puguin matar i ser realment lliures. Molt bona tarda a tothom. En primer lloc, volem agrair totes les mostres de suport i solidaritat que ens han fet arribar avui al llarg de tot aquest dia. Del Govern de la Generalitat de Catalunya, del Parlament de Catalunya, de l'Institut Català de les Dones, del Departament d'Ensenyament, del Consell d'Alcaldes i Alcaldesses del Vallès Occidental, dels ajuntaments del nostre entorn, avui en presència aquí amb alcaldes i alcaldesses, de les seccions sindicals de l'Ajuntament, de la comunitat educativa de Santa Perpètua, dels treballadors i treballadores municipals, dels partits polítics i entitats i de multitud de ciutadans i ciutadanes. Després dels agraïments passaré a donar lectura al manifest que hem elaborat aquest matí en el marc de la Junta de Portaveus del nostre Ajuntament. Manifest de la Junta de Portaveus Santa Perpètua de Mogoda contra la violència masclista. Ahir, 21 de febrer a la nit, va tenir lloc l'assassinat d'una veïna nostra, la Lady, a mans de la seva exparella. Santa Perpètua sempre ha estat un municipi que hem rebutjat qualsevol tipus de violència envers cap persona i especialment cap als més febles. La xacra de la violència masclista ha tornat a colpir la nostra societat, però especialment avui ens afecta més perquè és la primera vegada que la víctima és veïna, mare, germana, companya i amiga de tots nosaltres. La nostra ciutat, el nostre Ajuntament, la comunitat educativa i la societat perpetuenca en general vol mostrar la més absoluta condemna a aquest assassinat i vol mostrar el suport i solidaritat cap a la família, amics i veïns i companys de la víctima. Aquesta tragèdia i el seu record ens fa més ferms i més contundents per seguir treballant, educant i sensibilitzant perquè cap persona torni a ser víctima de cap tipus de violència de gènere, ni cap assassí ni maltractador quedi impune. Per la Lady i per totes les dones que han patit i pateixen violència masclista, no defallirem.
tolerància zero davant la violència de gènere. I ara us convidem a fer un minut de silenci.